Jo li faria la pregunta de com ho fan per sobreviure el dia a dia de la ràdio. Doncs amb paciència i amb molta vocació per la nostra feina, no? Som ràdios petites, amb poc personal, però intentem posar-hi el màxim de nosaltres i, per tant, sobrevivim intentant fer el que més ens agrada. Com a tota ràdio local, sempre el més important són les notícies, els informatius, la informació de proximitat, però també aquells programes, en el nostre cas, que fem de temes que passen al municipi, els programes que fem en col·laboració amb la Unió de Botiguers, que per exemple hem estrenat aquesta temporada darrere el taulell, que donem veu a les botigues. Més enllà dels informatius, aquells programes que també tenen relació amb entitats i amb col·lectius del municipi. Una de les coses que fa temps que intentem posar-hi més remei és els esports. Ens costa trobar algú que pugui fer el seguiment esportiu. Són aquelles mancances que hem anat solucionant alguns anys, però que són ràdios petites, amb pocs treballadors, la majoria col·laboradors, i és d'aquelles assignatures pendents que tenim de cara a properes temporades. És molt difícil triar-ne una, perquè a mi m'agrada anar-les veient totes, tant ràdios com teles, a través de la xarxa més, a través de les pàgines web, m'agrada anar veient què fan altres companys i companyes, però si hagués de tirar cap al territori, per exemple, trio TAC12, que és una tele amb què també treballem, en què ens sentim identificats amb tot el que fan i que és una tele de les locals de les que fa molt bona feina.